L'activitat a Premià de Dalt no s'atura. Divendres passat, divendres 25 de maig, es va celebrar la inauguració de la rehabilitació del Santuari de la Sisa. A més, els dies 26 i 27 de maig es va donar el tret de sortida a les Senars de primavera. Tot això i molt més a l'Infopremià d'avui. Comencem! Premià de Dalt commemora enguany el Dia Internacional de la Salut per les Dones amb dues jornades d'activitats organitzades des de la Regidoria de Benestar Social i Família. La primera va tenir lloc el divendres 25 de maig i l'altra s'ha celebrat aquest dilluns 28 de maig a la Biblioteca Jaume Pérez i Escala. Es tractava d'una xerrada anomenada La menopausa, sense regles, a càrrec de la ginecòloga Pilar Roca Pérez. A més, recordem que també divendres 25 de maig va tenir lloc la inauguració de la rehabilitació del Santuari de la Sisa. L'acollida d'aquest projecte va ser tot un èxit i la gent va assistir en massa per veure el resultat final. I abans d'acabar, recordem que aquest passat cap de setmana va arrencar l'edició de primavera de les Senars, al Teatre de Sant Jaume amb la represa del Festihumor, una proposta escènica amb l'humor com a gran protagonista.